La Diputació i la UGI col·laboren intensament durant tot l'any i precisament avui en esta 13a Fira de la Informació, en el qual es presenta el programa d'extensió universitària PEU. És un plaer per a la Diputació poder acollir aquesta activitat per part de la Universitat Jaume I. Una fira de la informació i una presentació del programa d'extensió universitària que arriba a totes les zones rurals, que ajuda a vertebrar el nostre territori i precisament que es fa així, en la casa de totes les castellonenques i castellonencs, la casa de tota la província.